Durant aquest mes, i fins al 15 d'abril, estan actives les campanyes de censos d'espècies residents i els censos nocturns de l'Observatori Cinegètic. L'Observatori Cinegètic és una plataforma digital dissenyada amb l'objectiu de millorar els coneixements de les espècies cinegètiques per millorar-ne la conservació i l'aprofitament. Es compon d'una aplicació mòbil, SensData, que és per a gestors de vedats, que permet als usuaris de l'APP fer ciència ciutadana enviant informació presa al camp a una plataforma web que és rebuda pels científics. Cal remarcar que l'aplicació treballa dins retícules UTM de 10 per 10 quilomètriques. Les dades aportades generen informació que ajuda a la conservació de les poblacions de les espècies cinegètiques. Es realitzen informes tècnics que permeten augmentar el coneixement sobre l'estat de les poblacions cinegètiques a nivell estatal i publicacions científiques de primer nivell. La teva participació és un aspecte clau per a l'obtenció de dades de primer nivell per defensar la caça ètica i sostenible de les diferents espècies. Dona't d'alta a través del link. També pots demanar informació a través de la Federació Catalana de Caça i les respectives representacions territorials i que t'enviïn la quadrícula o quadrícules UTM que tens dins el vedat a censar per tal de que puguis realitzar satisfactòriament els teus censos. Ets important per la caça i per la ciència. Aporta dades. Participa.